L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. L'Altra Ràdio aquest dimecres 22 d'abril a les 9:05 del vespre, en versió reduïda de 20 minuts, us oferirà els següents continguts. Donat que estem en portes de la Diada de Sant Jordi, que enguany, com bé sabeu, no es podrà celebrar de manera festiva, tal com es fa cada any, volem dedicar el programa d'aquesta setmana als dramàtics radiofònics i us n'oferirem un parell. Recuperarem una de les ficcions radiofòniques del fantàstic 2015 que va escriure per a l'Altra Ràdio un dels millors escriptors de literatura d'intriga i ciència-ficció en llengua catalana, en Jordi de Manuel, que porta per títol Isafer. I ens visitaran 3 dels integrants del col·lectiu Verícid Sulfúric que es dediquen a fer podcast de ficció en llengua catalana. Conversarem amb ells i escoltarem la peça sonora Feta la llei, feta la trampa. Tot això a través de Ràdio 4 en freqüència modulada, TDT o bé per internet, i posteriorment ens podeu escoltar a la carta en el web de Ràdio Televisió Espanyola. Conserveu els ànims, seguiu endavant i sobretot, molt bona ràdio.